La Direcció General de Comunicació i Serveis de Difusió Audiovisual ultima el procés de sincronització del calendari de l'apagada analògica en el pas de la implantació de la televisió digital terrestre, la TDT. Televisions locals i comercials que han aparegut en els últims 20 anys i que no han obtingut o que ni tan sols han sol·licitat llicència d'emissió en TDT també estudien ara de quina manera podran continuar donant servei als seus espectadors habituals. Ara fa gairebé un any, en complir el seu 25è aniversari, Televisió de Cardedeu, la que en el seu dia va trencar el monopoli televisiu de l'època, entrava en un període d'incertesa. La implantació de la televisió digital terrestre implica, a curt o llarg termini, la fi de les emissions analògiques dels canals televisius. La situació afecta totes les televisions locals i comercials que no han obtingut llicència per emetre amb el sistema de la TDT. El que es plantejava com una solució ha complicat la vida d'aquestes televisions. Per nosaltres ha sigut definitivament un embolic, perquè aquest desengany que vam tenir al començament ara l'estem superant una mica també perquè la pròpia administració ens ho facilita, perquè l'administració, doncs, evidentment, es dona compte que les televisions locals de servei ciutadà han de sobreviure. Televisió de Cardedeu estudia seguir les seves emissions per internet. D'altres no es plantegen ni aquesta solució. A Canal 7, de Santa Eulàlia de Ronçana, implantada en un municipi eminentment rural, no ho consideren cap solució, ja que entre el gruix dels seus espectadors diuen que no hi ha costum de connectar-se a la xarxa. D'entrada, des de Canal 7, la televisió de Santa Eulàlia de Ronçana, TDT implica futur, incertesa, en determinat grau la possibilitat de desaparèixer, i som conscients que és un grau elevat, però mentrestant nosaltres seguirem fent televisió des de Santa Eulàlia i per Santa Eulàlia, que és allò que volem. Les televisions que actualment emeten sense tenir el que s'anomena títol habilitant de la Direcció General de Comunicació sabran en dates pròximes el calendari que es proposa des de l'Administració Autonòmica per a l'apagada analògica. Una vegada establert el calendari, la Direcció General abordarà altres qüestions, com la supervivència d'aquestes cadenes. Es preveu que a l'hora de clausurar canals es començarà per les emissores que no produeixen continguts estrictament municipals, com ara els canals especialitzats en concursos, tarot i pornografia.